M'he preguntat moltes vegades com seria la vida sense so, en silenci. Suposo que tindria avantatges, com no haver d'escoltar els polítics ni el canadenc Bryan Adams. Encara així, també és una putada no escoltar la megafonia de les estacions o un missatge important a la bústia de veu del mòbil. Archie no te puede atender. Si eres George Bush, deja de beber, si no, deja tu mensaje. Cae en la puta, Archie! La que t'has perdut per anar-te tan pronte. No patis, que no, a Laura segur que li han potat del bolso més vegades. Que me'n vaig al llit. Que no m'esperes per gravar el docu, Archie, és lo millor, cae en la puta, Archie! A soles com em trobava després de la deserció etílica de Vicent, vaig optar per donar-li una nova dimensió al documental. Enregistraria els sons i sorolls de València. Volia saber com sonava la ciutat que em tenia encisat. Un semàfor posant-se en verd, pura poesia conceptual. Perdona'm, pensava que el semàfor estava en verd. Et jure que havia escoltat el so. T'hauràs confós. Hi ha molt de sorolls a la ciutat. Puc compensar-te l'heroïcitat convidant-te un cafè? Una cita? No pot ser. M'agrada una xica, es diu Laura. Ahir li vaig fotre el seu bolso favorit. Una cita no. Eres molt graciós. El teu accent valencià és molt peculiar, d'on és? Valencià, de Boston. Home, si tens el teu bastó, ahir no l'he pogut salvar. Passa alguna cosa? He d'anar a la universitat. Vull estudiar el nou rector i volia votar. Jo puc acompanyar-te a l'universitat. Però tu faràs una cosa per mi, ok? Jo? Què? Allà estava, dalt de la torre del Miquelet amb Empar. Una guia perfecta per a reflexar al documental tot allò que no es pot veure. La verdadera ànima de la ciutat. Sent la brisa de la mar. El xocolate de Santa Catarina. Les flors plantades a la plaça. I un olor com agre, com de claveguera. I què escoltes? Música. Alguna banda tocant, algun noble. Les oronetes buscant el seu lloc. Tormenta? Perdona, sóc jo. Ahir vaig passar mala nit i tinc l'estómac revolt. La llima, el gin tònic, no em senta bé. Ui, sí, per la llima serà. Ui, sí, per la llima serà. No, és veritat. A mi no em senta bé la llimon al gin tònic. El dia següent, please, canvia-me'l. Chato, porteu no sé les cerveses, després casalla, xupito de torró, que tenia la botella sense obrir perquè això no, aquí s'ho vega. I ara comenceu amb els gin tònics. T'assegure, bonico, que si demà no el trobes bé, no serà per la llima. Oh, sorry. Soc Archibald, estic ací amb beca d'estudents. Laura, estic així aguantant tota la nit tonteries de totes les nacionalitats. Encantada. Marina González Ruiz. Bé, jo ja he complit la meva part del tracte, ara només he quedat triar qui vols que siga el teu rector. Doncs crec que m'hauràs d'ajudar també a això. Les paperetes no estan en braille. Ha tocado las papeletas. No vota. ¿Qué pasa? El chico ha tocado las papeletas. El Erasmus ha tocado las papeletas. No vota y no vota. Perdón, pero las papeletas no están en braille. Ni braille ni brailo. Que no vota.
Señora, yo no nada más estaba ayudando a mi amiga. No vota y no vota. No. Algo tendrá que decir el presidente, ¿no? Que no puede votar. Que no puede votar. Señorita, que se marche. Que no puede votar. Només estava tocar una papereta una vegada i no va deixar de votar. Però és injust. Eixe dia vaig confirmar algunes coses. Que cridar més alt no és tindre més raó i que a València n'hi ha moltes veus, però que gran part queden ofegades pel soroll. I que els bastons de sec fan molt de mal.